Més de 64.000 consultes i gairebé 8.500 reclamacions resoltes. Aquestes són algunes de les dades que ha presentat l'Agència Catalana de Consum en el seu balanç d'actuacions del 2011. Aquesta presentació coincideix amb la commemoració del 50è aniversari del Dia Mundial dels Drets dels Consumidors, que se celebra cada 15 de març. El director de l'agència, Alfons Conesa, ha destacat que durant el 2011 s'han rebut gairebé 14.000 reclamacions, gairebé la meitat per temes de telefonia i internet. Vodafone, Telefònica i France Telecom encapçalen el rànquing de les empreses amb més reclamacions, tot i que una gran part s'han resolt satisfactòriament. D'aquestes 14.000 se n'han resolt unes 8.500, aproximadament un 60%. És significatiu el creixement dels conflictes que s'han resolt per mediació, un 3,6% més que l'any passat. Això indica que es tendeix cada vegada més a buscar una solució negociada a les reclamacions dels usuaris. Per tal de protegir els consumidors, l'agència va retirar l'any passat del mercat més de 71.000 productes, majoritàriament de maquinària, material elèctric i joguines. Hi ha temes que són encenedors, però que a la vegada sembla un joguet. Això en mans d'un nano es pot cremar. A més, va registrar un total de 2.792 productes alertats al nostre país. Li augmenta de volum dintre